Bé, anem ara a l'aprovació de l'acte de la sessió plenària del 28 de març. El ple ordinari del mes d'abril va començar, com ja és habitual, amb l'aprovació de l'acte del ple de març i amb els decrets d'alcaldia. Gairebé tots els punts que estaven planificats en l'ordre del dia van transcorrer sense cap problema fins a arribar a les mocions. La primera moció planificada perquè fos tractada a la plenària va ser la presentada pel grup municipal popular, una moció que tenia la intenció de donar recolzament a les cooperatives locals degut a que aquest any és l'any internacional de les cooperatives. Un altre motiu de per què es va presentar aquesta moció va ser per establir canals de configuració d'aquest tipus d'associacionisme a Cardedeu. Característicament, en el punt 14 també apareixia la mateixa moció, però presentada per la candidatura d'Unitat Popular. La problemàtica va arribar quan la regidora Ingrid Ruiz va informar que retirava la moció i es substituïa per un manifest. La senyora Ingrid Ruiz els explicarà quin és l'acord que hem arribat. Endavant. Sí, gràcies. Doncs atenent a la ressonància l'entitat de la iniciativa, hem decidit retirar la moció i substituir-la per una declaració, per un manifest en nom de l'Ajuntament de Cardedeu, acordat amb tots els grups de govern, que esperem que satisfagui els grups d'oposició, donat que no suposa res més que un avantatge en la creació i la generació de llocs de treball, si aquesta iniciativa doncs s'estructura bé i va rutllant. Es tracta d'una... Segons l'alcaldessa, aquesta modificació es va aclarir en la Junta de Portaveus prèvia al ple municipal i es va oferir a la CUP unir-se, ja que les mocions presentades eren les mateixes. Ens adherim al govern i hem convidat a la resta de grups a adherir-s'hi. Ens han dit que ho parlarien. Encara així, l'oposició creia que la modificació de la moció per a un manifest era totalment incorrecta i que no s'entenia. El secretari de la sessió plenària, Miquel Sellers, va explicar a l'equip de govern aquesta controvèrsia. Ara el dubte que genera és si aquests compromisos s'han de prendre per acord de ple o senzillament ja es donen per adoptats. Escolta, no sé, a vegades interpretem les coses com... Suposo que cadascú viu la seva realitat, no? Finalment, no es va acabar de resoldre els dubtes creats amb la modificació de la moció i es va passar al punt següent. En el moment de votar la moció presentada per la CUP, en la qual també tenia la intenció de l'adhesió de l'Ajuntament de Cardedeu a l'any internacional de les cooperatives, l'equip de govern va votar en contra. Els motius d'aquesta votació en contra és la idea de que l'equip de govern no ha de fer mocions, sinó accions. Un altre motiu de la votació en contra d'aquesta moció va ser presentada per Jordi Abad, una decisió que la CUP no entenia. Votarem sempre en contra de totes les mocions que no tinguin a veure en temes estrictes de Cardedeu o que afectin estrictament a Cardedeu. Per tant, votarem en contra. Sí, que em sembla que es desmunta tot sol el criteri de no votar mocions que no tinguin a veure amb el poble, quan abans us adheriu exactament el mateix dit per l'equip de govern. Aleshores no ho entenc de cap de les maneres, tenint en compte, a més, que aquí sí que no afecta res qüestions polítiques, només és adhesió a l'any internacional de les cooperatives, que sí que afecta Cardedeu, d'una manera o altra, al meu entendre. La problemàtica en aquest ple municipal no va acabar amb les mocions, sinó que va durar fins al final del ple, on es va afegir un punt en l'ordre del dia per urgència. Aquest punt era l'aprovació de les taxes de clavegram. Aquest punt fa la referència a donar compliment... ...que és el de la taxa del clavegram, que ens l'exposarà el senyor Pere Espargaró en tant que regidor. Com un punt d'urgència és com s'ha aprovat la taxa de clavegram de Cardedeu. Aquesta taxa té la característica que s'afegeix a la quota trimestral de l'aigua. Això fa que un cardedeuenc que actualment pagava 21 euros cada trimestre, la seva quota augmenti gairebé un 50% més. La intenció d'aquesta quota és que es cobreixi el cost de les obres en el carrer Llinars per instal·lar el nou sistema de clavegram. I, evidentment, no cobrarem una cosa dos cops, sinó que s'haurà de reinvertir en la pròpia xarxa del clavegram, sigui abaixant els valors d'amortització de futures instal·lacions o fent directament una actuació que es pugui fer a càrrec d'aquest pressupost. Ara pensem que el 1,5 milió d'euros que heu inclòs com a inversions dins de la muntanya del cost de la taxa és una inversió encoberta. És una inversió encoberta, és una inversió amagada,
com aquelles autopistes que es fan a l'ombra, no? Que les paguen els empreses i després vas pagant-ho tu a Puquinant. S'està dient aquí, el que s'està dient en aquestes al·legacions és que una taxa ha de cobrir el preu que té un servei públic. El preu que té un servei públic, no la inversió. I estem cobrint amb una taxa una inversió. Que és, sí, ja és una inversió, ja ho sabem. I l'hauria de pagar el que estigués urbanitzant aquest terreny, però ens fa falta fer-la nosaltres. Però no us preocupeu, perquè quan el que l'hauria de pagar la pagui, amb els diners aquests ja els invertirem en un altre lloc. Això és el que posa aquí. No estic fent cap suposició. Això és exactament el que posa aquí. I això, tenint en compte que és una taxa, és il·legal. És il·legal. Sí, no, clavegram del carrer de Llinars. El secretari va haver d'intervenir per aclarir que s'ha considerat que les inversions es poden finançar amb taxes, com per exemple les escombraries. El secretari va afegir que quan es recuperi la inversió posteriorment s'ha d'intervenir en el mateix àmbit. El fet, bàsicament, és el fet de que no es puguin finançar inversions, en aquest cas, amb taxes. Aquí estaríem, hi ha diferents taxes que es cobren, per exemple, el tema de les escombraries, que hi ha inversions. Per exemple, el mateix que l'adquisició de camions que s'ha d'anar amortitzant també es paga a través de les taxes. Hauríem d'anar a buscar, o podríem buscar molts exemples en els quals es podria arribar a que inversions es poden arribar a finançar amb taxes. Per tant, s'ha considerat que sí que podria fer-se. I com ja és habitual, l'oposició es va tornar a queixar de que l'equip de govern va presentar la informació sobre l'aprovació tan sols una hora abans del ple municipal. Tema complicat, però també un tema de molta importància a nivell econòmic, perquè això ho estem aprovant o denegant d'aquesta manera, però que ho sàpiga la gent, que ho sàpiguen els vilatans, que això ho haurem de pagar cada trimestre, aquest augment, i que és un augment molt important. Per tant, és un tema de la màxima importància que passarà en aquest ple com si fos una cosa de tràmit, i no ho és ni molt menys. Aviam, ja que aquí, per via d'urgència, com deia en Carles, ens sapiguem les al·legacions a una taxa pública, és a dir, que mitja hora abans hem rebut 10 planes de resposta a unes al·legacions o una cosa tan important com és una taxa, doncs, home, almenys intentar respondre a allò que hem pogut veure en aquesta mitja hora, que és molt poqueta cosa, perquè 10 planes doncs donen per llegir una bona estona i entendre-ho i intentar, a més. La documentació aquesta de resolució de delegacions, mitja hora, una hora, tres quarts abans d'un ple. No és de rebut. I no és de rebut agafar i dir, ens ho ventilem així, no avisem, ho donem una hora abans, la documentació aquesta ha arribat una hora a l'e-mail, si la tenies bé i si no fes-te fotre, perquè fa una hora que, o sigui, a les 6 ha arribat a l'e-mail, ens informeu aquí de que es presentarà i ho entreu per urgència sense justificar l'urgència, com ja hem dit abans. Sí, gràcies. El pressupost d'aquest Ajuntament, del pressupost de 2011, com a regidor d'Hisenda, el senyor Pere Freixas, és el que porta aquest punt. En aquest punt de l'ordre del dia va ser la interventora l'encarregada d'explicar la liquidació del pressupost de l'exercici del 2011 dels diferents patronats de Cardedeu. El punt preocupant va sorgir quan la interventora va explicar que l'exercici de liquidació del 2011 havia acabat incomplint la llei d'estabilitat amb valor de 400.000 euros. L'exercici, la liquidació, incomplint la llei d'estabilitat pressupostària per valor d'uns 400.000 euros. Això obliga l'Ajuntament a aprovar uns escenaris pressupostaris plurianuals de 3 anys en un termini de 3 mesos. L'Ajuntament també haurà de fer un ajust en el resultat del pressupost del 2012, però aquest ajust no es farà, ja que es creu que els ingressos seran superiors als que s'han pressupostat. Això vol dir que l'Ajuntament, amb el pressupost planificat del 2012, podrà reduir els seus deutes. Almenys comunicar immediatament, i això també farà que es reajusti el pressupost aquest any i que a l'arribar a final d'any no serà obligatori fer el pla d'estabilitat que ara haurem de fer provisionalment. Té la paraula el senyor Jordi Abad.